Hola, avui us explicaré una llegenda de per què els mosquits no parlen. Fa molt de temps hi havia un home molt savi que estava pregant a sobre de la seva catifa quan de cop i volta se li va presentar una serp al davant. La serp li va dir: «Escolta'm, savi, vull que em diguis quina és la carn més bona del món i quan la descobreixi he decidit que només menjaré aquesta carn». «Molt bé, serp», li va dir el savi, «dona'm un temps perquè ho endevini i quan ho sàpiga et prometo que et diré quina és la carn més bona del món». I la serp va marxar. El savi va decidir que per endevinar quina era la carn més bona del món enviaria el seu amic el mosquit. Per aquella època els mosquits no tenien fibló i van anar al ferrer a que li posessin un. Un cop preparat amb un fibló ben afilat per poder tastar totes les carns, el mosquit va sortir pel món a provar tots els éssers vius. Anava volant fins que va trobar una granota que estava ben tranquil·la prenent el sol a sobre d'un nenúfar. El mosquit la va punxar. La granota li va dir: «Escolta'm, mosquit, per què em punxes?» I el mosquit li va explicar: «És que estic provant tots els éssers vius i he de descobrir quina és la carn més bona del món». «Ah, si és per descobrir això, ja m'està bé». I la granota es va quedar ben tranquil·la en el seu nenúfar. El mosquit va continuar volant i va trobar un xai que estava dormit a sobre de l'herba. El mosquit s'hi va acostar i xup, una punxadeta. Mosquit, per què m'estàs punxant? És que he de descobrir quina és la carn més bona del món. Ah, doncs espero que la meva t'agradi molt. I va continuar descansant. El mosquit va seguir volant, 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 volant i va anar per molts països. I en un d'aquests vols es va trobar amb una mosca. Aquesta mosca que volava tan bé va dir: les mosques ho proven tot, a veure quin gust tindrà. Mosquit, per què m'has punxat? És que he de saber quina és la carn més bona del món. I, doncs ja em diràs quan la descobreixis. I va continuar volant. El mosquit seguia volant i va trobar un colibrí preciós que estava volant per sobre de les flors. No havia provat cap ocell i s'hi va acostar i... Ui! Per què em punxes, mosquit? És que he de saber quina és la carn més saborosa del món. Ah, doncs a veure la meva, què t'ha semblat? Que té gust de floretes i de mel. Adéu! I va continuar volant. El mosquit seguia investigant i va trobar en un prat un cavall que estava tranquil·lament menjant herba. Se li va acostar i xoc! El va punxar. Mosquit, per què em punxes? És que estic provant quina és la carn més saborosa del món. Ah, doncs ja em diràs si la meva t'ha agradat. Adéu! I va marxar una mica enfadat perquè l'havien punxat. El mosquit encara havia de provar moltes més carns. Va continuar i va trobar una vaca que pasturava i se li va acostar per darrere. No! Mosquit, per què em punxes? És que estic provant quina és la carn més bona del món. Oh, doncs la meva potser t'agradarà, que té gust de llet. I va continuar pasturant. El mosquit ja estava una mica cansat, però de tornada va trobar un llop que estava amagat en un bosc. Se li va acostar per darrere i xoc! Mosquit, per què em punxes?
és que vull saber quina és la carn més saborosa del món. Oh, doncs la meva és molt bona, perquè jo menjo molts animals. A veure si t'agradarà. I el mosquit va continuar volant. Vet aquí que mentre anava volant va trobar una nena que estava tranquil·la asseguda al costat d'un riu. Se li va acostar i... Ui, mosquit, per què em punxes? És que he de saber quina és la carn més saborosa del món. Ai, doncs a mi no m'ha agradat gaire que em punxis. No, no vull que tornis. I el mosquit continuava i continuava volant. El savi estava esperant a que tornés el mosquit i com que no tornava, va decidir enviar a la seva amiga l'oreneta i li va dir: Oreneta, vull que vagis a buscar el mosquit i que me'l portis, que hem de saber quina és la carn més saborosa del món. L'oreneta va anar volant, fins que va trobar el mosquit. Escolta, mosquit, t'està esperant el savi, que vull saber quina és la carn més saborosa del món. El mosquit li va dir: Ah, ja ho he descobert. Després de provar molts i molts éssers vius, la carn que més m'ha agradat és la de la nena, la de les persones. Oh! L'oreneta, quan va sentir això, va dir: oh, no pot ser pas. El savi, a les meves persones, les amigues, com ho farà si ara la serp es menja totes? No pot ser. Va decidir una revolada i es va tirar a sobre del mosquit i flas, d'una punxada, li va treure la llengua. Li va treure la llengua i el mosquit ja no podia parlar. Tots dos van anar a veure el savi. El savi, quan els va tenir davant, els hi va preguntar: escolta'm, que saps ja quina és la carn més saborosa del món? Ah, doncs cridem a la serp. Van cridar a la serp, que es va presentar. Sabeu ja quina és la carn més saborosa del món? El mosquit no parava de... i anava assenyalant el savi i anava fent així. No sé què vols dir, mosquit. L'oreneta s'hi va acostar i va dir: oh, jo sé què diu, serp. Està dient dong, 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 que vol dir forat, forat, forat. Forat, forat, forat? No ho entenc pas. Què vol dir això? L'oreneta va tornar a parlar i va dir: sí, home, els ratolins que viuen als forats. La carn més bona segur que és la dels ratolins. La serp, quan va sentir això, va decidir que sempre més menjaria ratolins i va marxar donant les gràcies al savi. El mosquit també va marxar molt enfadat. Quan el savi va saber el que havia fet l'oreneta, li va donar les gràcies i li va donar un premi que des d'aleshores podria fer sempre els seus nius a les cases de les persones. I és per això que quan ve la primavera, les orenetes venen a fer els nius a casa nostra. I és per això també que els mosquits no parlen i només fan zzz, zzz, zzz. Espero que us hagi agradat. Adéu!